así de esta manera, uno no se da ni cuenta que la cama se verde y el guamachito florece y la soga se revienta. Cuando el amor llega así de esta manera, uno no tiene vergüenza. El Teatre Municipal de Roses es va omplir de sorpreses, màgia, il·lusions i somriures la tarda vespre d'aquest dissabte amb l'espectacle Una nit amb el McLari. Amb més de 25 anys d'experiència en el món de la màgia i l'il·lusionisme, el McLari omple els teatres i sales on actua, com va quedar demostrat aquest dissabte a Roses, on el públic majoritàriament familiar va omplir el 50% de l'aforament permès en aquests moments per les mesures Covid en equipaments culturals. Però potser el que més destaca d'aquest il·lusionista que porta més de 25 anys dalt de l'escenari és la seva particular manera de fer, la gran capacitat comunicativa que té i la seva faceta de Max Showman amb aquell humor que tant el caracteritza i que fins i tot a vegades passa davant de la seva màgia. La seva constant interactuació amb el públic, que també els fa protagonistes de l'espectacle, també té un paper molt important en les seves actuacions, plenes de sorpreses, màgia, il·lusions i somriures. Aquest va ser el penúltim espectacle de la programació de primavera del TMR, que es clourà amb el concert del grup Buos previst pel 22 de maig a les 8 del vespre, on presentaran l'espectacle Teràpia Col·lectiva.